Molt bé. Doncs molt bon dia de nou. Benvolgut Quim, regidores i regidors, amics de la premsa, gràcies per ser avui aquí en aquesta comunicació que us volíem fer conjuntament en Quim Ayats, jo mateixa, en nom dels grups que representem d'Esquerra Republicana i de Junts. Avui és un dia molt important. Durant totes aquestes darreres setmanes hem estat negociant Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Girona amb l'objectiu de pactar quina era la millor manera per sumar esforços pel bé de la ciutat i per aplicar les polítiques que beneficiïn clarament els gironins i les gironines. Avui comencem el curs i ho fem amb els deures fets, amb un acord que engega una nova etapa inaudita en el govern de la ciutat, amb un govern de coalició independentista per primera vegada, amb un govern de 13 regidors, amb els grups municipals de Junts per Catalunya i d'Esquerra. Un acord que hem volgut titular com un pacte de responsabilitat i de transformació per Girona, pels motius que més endavant explicarem tots dos. Ara som un govern fort, ampli i estable, que ens hem unit per enfocar amb les màximes garanties els quasi bé 3 anys que encara ens queden de mandat, amb la ciutat al capdavant i pensant únicament en el progrés dels gironins i les gironines. I hi ha molta feina a fer, és evident. I hem volgut tancar aquest acord precisament coincidint amb aquest nou curs polític, de manera que ja des d'avui mateix tots els regidors i regidores que estem avui aquí ens posem a treballar ja per la ciutat de ferm. Des de l'inici del mandat, els dos grups municipals hem treballat per arribar a diversos acords puntuals i hem anat trebant i guanyant lentament confiances, els uns amb els altres. Aquest camí és el que ens ha portat a treballar amb l'objectiu final d'un acord estable de govern, que tot seguit explicarem en què consisteix. Vull agrair molt especialment, de forma molt expressa i de forma molt sincera, al portaveu d'Esquerra, el senyor Quim Ayats, per totes les converses que hem tingut, totes les reflexions que hem pogut compartir, converses i reflexions que han estat, sincerament entenc, molt fructíferes i també molt discretes. També a tot el teu equip, així com en el meu, i estic convençuda que farem ara tots plegats un gran equip, conjuntament amb tots els 13 regidors que formem ja ara part d'aquest govern. Som i parlo en present perquè precisament aquest matí el mateix Quim Ayats i jo hem signat aquest acord de govern. I he dit abans, i ho sabem, que no serà fàcil. La crisi sanitària, aquesta crisi tan duríssima del coronavirus, ens està portant també, ja hi som, en una crisi econòmica, en una crisi social, que tot indica que en els propers mesos, a mig termini, tindrà una duresa important. Per tant, els reptes que tenim al davant, i en som conscients tots dos, són immensos, tant en la gestió del dia a dia com en la planificació de la Girona de l'endemà de la Covid, d'aquella ciutat que volem que surti enfortida després d'aquesta situació tan dramàtica. I crec que aquest context posa encara molt més en valor aquest pacte que hem arribat a les dues formacions. Ho he dit en diverses ocasions, Junts per Catalunya aquests darrers mesos, el primer any de mandat, hem gestionat un primer any amb 3 grans crisis. La sentència contra els presos polítics, la reacció a la sentència contra els presos polítics, el temporal Glòria i el coronavirus. Des de l'oposició, en aquestes 3 crisis, Esquerra Republicana de Girona ha tingut una actitud responsable, sempre, i constructiva, sempre. I a partir d'avui ens unim en un sol govern. Ens arremangarem tots 13 regidors i regidores per fer que l'Ajuntament de Girona estigui al servei de tots els ciutadans de Girona per parar aquest cop duríssim que és la Covid i sortir-ne finalment reforçats com a ciutat i com a col·lectivitat. Ara és el moment de pedalar, de deixar-nos de discussions i de posar al centre la ciutat i els gironins i les gironines. La societat exigeix, ens demana, acords i treball conjunts, que treballem per erradicar els efectes de la pandèmia,
Per això aquest és un pacte, com us deia al principi, de responsabilitat. A la vegada, tots estem d'acord que els que estem vivint ens estan portant canvis importants en la manera com ens haurem d'organitzar a partir d'ara com a societat. Canvis en el model econòmic, canvis en l'atenció a les persones, en la gestió també dels recursos públics o en el respecte a l'entorn o al medi. Per això aquest és també un pacte de transformació. Responsabilitat per gestionar el dia a dia, per millorar la qualitat de vida dels gironins i gironines, per resoldre els seus problemes. I transformació per oferir un horitzó de futur atractiu, potent, per reforçar el paper de Girona com a ciutat on cadascú pugui dur a terme els seus projectes vitals i professionals amb totes garanties, on desenvolupar els projectes de cadascú, amb una clara vocació de capitalitat. Aquest és el motor, el doble motor del pacte que avui hem arribat. Per aconseguir-ho, mantindrem i potenciarem aquelles polítiques que fins ara ens han demostrat que funcionaven. Revisarem, no obstant, aquelles que no ens han donat els resultats esperats i impulsarem, gràcies també a aquestes aportacions noves que ens faran des d'aquests nous regidors que entraran a formar part del govern, noves línies d'acció. I això ho farem de forma totalment transversal, des de totes les àrees de l'Ajuntament. Això implicarà, evidentment, una reorganització de tota l'estructura de govern. Es crea una vicealcaldia, comandada per Quim Ayats. Aglutinarà les àrees de drets a les persones. Fins ara, aquesta tinença alcaldia constava a grans trets de cultura, educació i esports. Ara s'hi afegiran nous àmbits que el mateix vicealcalde us explicarà d'aquí una estona. La resta de tinences d'alcaldia es mantindran a grans trets com les que hi havia fins ara. Maria Àngels Planes continuarà sent la tinenta d'alcaldia d'Hisenda i Règim Interior, Lluís Martí, tinent d'alcaldia de l'àrea de territori, i Glòria Plana de l'àrea de promoció econòmica. Martí Tarés continuarà portant sostenibilitat, Núria Pi, drets socials, i Marta Sureda, mobilitat i via pública. Un canvi. La regidora Eva Palau es responsabilitzarà a partir d'ara de salut de forma exclusiva. Hem cregut que en aquests moments de pandèmia aquesta àrea necessita un major pes específic en capacitat d'actuar de forma transversal. En aquests darrers mesos el paper i els coneixements de la regidora i també doctora, ho sabeu, Eva Palau, ha sigut un actiu potentíssim que ens ha permès afrontar la gestió de la pandèmia de manera molt més efectiva i molt més eficaç. Davant de la incertesa dels mesos que venen, creiem que cal dotar de més rellevància a l'àrea de salut en el nou cartipàs, i així ho hem fet. Consolidem l'equip que porta treballant tot aquest any, a qui felicito, per cert, per la feina feta i que estan tenint molt bons resultats, que seran encara més visibles i destacats en els propers mesos a mesura que es vagin recollint els fruits de la feina que s'ha anat fent. Una altra novetat també és l'entrada al govern, sabeu, el proper ple de setembre es farà del regidor Eduard Berloso. Berloso portarà l'àrea de seguretat i també de neteja. Seguretat adscrita a alcaldia, neteja sostenibilitat. El regidor Berloso ja havia sigut regidor de seguretat, ho recordareu, en l'anterior mandat, i ja estava treballant actualment com a assessor en la redacció de nous contractes, concretament dels de neteja, i com és una prioritat del nostre govern, hem cregut interessant lligar en un mateix regidor seguretat i neteja per donar també un missatge clar de la voluntat de lluita contra l'incivisme, que també, com saben, és un objectiu clau en la gestió de la ciutat. I finalment vull anunciar que el tinent d'alcalde de territori serà el senyor Lluís Martí, serà el nou portaveu. Saben que té un profund coneixement de l'administració en tot el seu abast. També és, després de la tinenta d'alcalde Maria Àngels Planes, el regidor de més rang de Junts per Catalunya, i ens ha semblat adequat que fos el portaveu. I ara sí, passo la paraula al nou vicealcalde, el senyor Quim Ayats, perquè expliqui des d'Esquerra el contingut d'aquest pacte de responsabilitat i transformació per Girona, i finalment acabarem unes consideracions finals. Endavant, Quim. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon dia a tothom.
Primer, permeti'm una reflexió i també expressar la satisfacció per al dia d'avui, per un dia que creiem que és important per la ciutat i que és important per als ciutadans i ciutadanes de Girona, perquè fem aquest nou pas endavant i en positiu, per assumir amb garanties els reptes immediats que fa poc vostè desgranava. És fruit d'un treball conjunt, aquest acord, d'un treball conjunt entre Junts i Esquerra perquè Girona tingui un govern més fort per fer front a aquesta crisi que és tan greu i que ens afecta a tots els nivells, a nivell de salut, però també a nivell social i, evidentment, a nivell econòmic. Deixi'm fer una prèvia que, com a grup municipal d'Esquerra Republicana, estem satisfets de la feina des de l'oposició d'aquest primer any, d'aquesta oposició constructiva que hem fet tot aquest inici de mandat. I ho són per les iniciatives que hem pogut acordar i dur a terme, com la pacificació de la plaça Catalunya, les inversions a les escoles, les inversions en la pacificació de les escoles, l'accessibilitat i actuacions, per exemple, com de les neteja, que ben aviat estic convençut que podrem veure en els resultats. Però després d'aquest primer any d'oposició, com a grup, hem fet una reflexió per responsabilitat i per coherència, per fer aquest pas endavant, per tal com us dèiem, fer aquest govern més fort per afrontar els reptes i la situació que tenim i que tindrem, que ningú se li escapa. Des del govern de l'Ajuntament de Girona hi tenim molt a fer i creiem que hi tenim molt a dir. I davant d'aquesta crisi, des d'Esquerra Republicana, tenim molt clar el camí que hem de fer. I és fer tot el que estigui a les nostres mans per millorar les condicions de vida dels nostres ciutadans. En aquestes converses hem deixat molt clar, Junts per Catalunya, que veníem a treballar, a tirar projectes endavant, a desencallar determinades iniciatives, a treure alguns projectes que sempre hem dit que estaven al calaix i que era l'hora que s'havien de treure. I és evident que en alguns aspectes tenim maneres diferents de treballar i és evident que a vegades tenim visions contraposades, però també tenim un gran repte davant i que estem convençuts que afrontar-lo conjuntament ens donarà més força i ens donarà més garanties per fer-hi front. I l'objectiu que hem tingut d'Esquerra, i també estem convençuts d'aquest govern, és reduir desigualtats i reduir la pobresa en totes les seves formes i dimensions. I això vol dir polítiques socials en el seu conjunt i s'haurà d'actuar de forma transversal. I això també vol dir parlar de salut, parlar d'educació, parlar d'habitatge, parlar de cultura, parlar d'urbanisme, parlar de promoció econòmica. En definitiva, coincidim al venim a treballar i venim a remengar-nos, a impulsar iniciatives que beneficien el conjunt de la ciutadania i amb especial atenció a aquelles que es pateixin per les conseqüències de la pandèmia. Plegats, i no només aquests dos grups municipals, i no només els grups municipals, sinó els conjunts d'actors de la nostra ciutat, estem convençuts que ens en sortirem. Ens sumem al govern de Girona perquè creiem que podem fer molta feina i que podem ser útils, perquè ens calen més mans, perquè ens cal un govern més fort, perquè, com deia, tenim molta feina i molts reptes per endavant. I, evidentment, també treballarem, i no pot ser de cap altra manera, perquè Girona estigui a l'avantguarda de la nova República Catalana, per assolir els objectius nacionals i els seus valors, que es basen en potenciar una societat emprenedora, inclusiva, profundament cívica, profundament democràtica i pacífica. I seguirem lluitant també per la llibertat de tots i totes els represaliats i l'exercici del dret a autodeterminació que tenim com a país. I ara sí, més a nivell organitzatiu, hem acordat respectar l'organització vigent del Cartipàs, tot i que hi farem alguns canvis. Com bé anunciava l'alcaldessa, assumiré aquesta vicealcaldia amb les atribucions a l'àrea de dret a les persones i la regidoria de cultura. La regidora Maria Àngels Sadacés
assumirà la regidoria de Ciutadania i Dinamització del Territori, l'Adam Bertran, el regidor Adam Bertran, Educació, Infància i Esports, i finalment la regidora Anabel Moya, Habitatge, Eficiència Energètica i Joventut. Destacar que es creen aquestes àrees específiques de ciutadania, d'habitatge i d'infància i que les assumim Esquerra Republicana perquè estem convençuts que s'ha de posar i s'ha de posar l'accent en aquestes àrees que actualment necessiten més atenció. Simplement donar les gràcies per arribar a l'acord i per saber fer i quedar-nos a la vostra disposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vicealcalde. Per acabar, només unes reflexions finals. Aquest acord que presentem avui és per posar-nos a treballar de manera immediata. No tenim temps per perdre i ho sabem. Hi ha l'inici del curs escolar a la cantonada, amb tot el que això comporta. Per tant, la prioritat és ara mateix que tots els regidors i regidores del nou govern, els nous i els antics, ens posem a la feina per treballar en les polítiques de suport a les entitats, de promoció econòmica, de garantir els serveis bàsics a les persones més vulnerables o per tancar els grans contractes o les obres pendents. Aquesta és la prioritat d'avui, mentre treballem en el pla de govern definitiu per als propers 3 anys. Aquest pla de govern és un document que ja tenim perfilat, aquí tenim un borrador, que és el que us presentarem públicament, no un borrador, un esquema, que és el que us presentarem ara, amb un marc general perfectament acotat i amb compromisos ja assolits per les dues parts. Ara ens donem uns dies perquè tothom es pugui situar amb les seves noves responsabilitats, conèixer en profunditat les seves àrees i així detallar amb cirurgia molt més precisa, molt més concreta, aquest document que presentarem formalment quan estigui enllestit. Però les prioritats estan molt clares. Garantir el progrés de Girona, polítiques de dinamització econòmica i de protecció dels col·lectius més vulnerables, fer pujar Girona al tren de la quarta revolució industrial, potenciar la innovació digital, les noves tecnologies, tenir una administració més eficaç, moderna, al servei del ciutadà, posar la cultura com a motor social i econòmica, treballar pel dret a l'accés a l'habitatge, implementar criteris de sostenibilitat ambiental de manera molt més transversal en totes les nostres polítiques, des de l'eficiència energètica a la mobilitat, l'urbanisme o la gestió dels espais naturals, augmentar recursos per a la seguretat i també per a totes aquelles actuacions del dia a dia de cada barri. Hem d'aprofitar aquest moment històric, que ho és, per posar els pilars transformadors de la Girona del futur. La complexitat de la gestió dels efectes de la pandèmia que estem vivint ens han de servir per fixar aquests horitzons d'una Girona que es mantinguin els estàndards de qualitat de vida que avui tenim i que hem de potenciar. També és evident, i en som conscients, que aquest no és un govern amb majoria absoluta. Per tant, i tal com vaig dir a l'inici del mandat, continuem igualment amb la nostra ferma voluntat, amb la voluntat vigent encara que vaig expressar aleshores, que compartim, que aquest ha de ser un mandat de pacte i de consensos. Amb l'anunci que fem avui d'aquest pacte de responsabilitat i de transformació per Girona, obrim una nova etapa, és cert. Espero que així ho entenguin també el conjunt dels grups de l'oposició. Aquí estenem la mà per aprofitar aquest inici de curs per asseure'ns i construir també acords de futur com el que avui estem presentant aquí Esquerra Republicana i Junts. Estenem la mà a tothom perquè posem Girona al davant i des de la lògica discrepància política que hi és, cerquem allò que ens uneix per acordar polítiques de ciutat que millorin el progrés de la nostra ciutadania. Crec que això és el que ens demana la ciutadania i ara cal més que mai. I acabo com ha fet el vicealcalde, ressaltant també que aquest és un govern compromès amb el país. Un govern que treballarà per construir aquest futur nacional el que lliurement escullin els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Tant Junts per Catalunya com Esquerra Republicana coincidim en que la independència és el millor futur que pot esperar el nostre país i en aquesta línia continuarem treballant tots dos. Això és tot el que us teníem que explicar avui.
i ara estem a la vostra disposició per si hi ha qualsevol dubte o pregunta i si us la sabem contestar. Endavant, Tati. Hola. Què li podries dir a la gent, potser molts, fins i tot votants d'Esquerra, que eren partidaris d'un pacte d'esquerres, per tant d'una moció de censura, i si no pot semblar fins i tot que entrant a governar esteu salvant, entre cometes, a un partit que a nivell nacional està vivint uns moments així una mica confusos? On segur que no entraré és en dinàmiques de partits i molt menys si són dinàmiques de partits a nivell nacional. Nosaltres ho fem molt convençuts i, com ho explicava, fem un exercici que és de responsabilitat i de fer un pas endavant. Hem de tenir molt clar que si volem tots som conscients del moment que estem vivint i sabem de les enormes complicacions que tenim en aquests moments. I veiem cada dia com encara aquesta crisi també a nivell de salut impregna les seves conseqüències sobre el conjunt de la ciutadania. Nosaltres avui en dia no hem vist més opcions que reforçar aquest govern i el que fem no és reforçar un partit, avalar un partit, sinó el que fem és avalar i donar suport a un govern més fort. I aquesta és la nostra convicció. I com bé deia, i nosaltres absolutament convençuts de fer-ho amb la mà estesa. Arribar a acords, i també ho hem dit des del principi, vam plantejar des del principi de la legislatura que nosaltres estàvem disposats, no disposats, creiem necessari arribar al màxim d'acords amb el màxim de formacions possibles. I també ho puc dir, nosaltres també fèiem una aposta molt concreta a l'inici de la legislatura, que era un pacte més ampli, conjuntament en guanyem també. Però en qualsevol cas, som conscients del moment i la situació que vivim i el que fem és, de la mateixa manera que ho fem nosaltres, és una crida també a la responsabilitat i a sumar-se, a remar junts per donar resposta als efectes de la Covid. Moltes gràcies. Sí, endavant. Perdona? Sí, efectivament. És a dir, no és un fet menor la situació de greu crisi, extraordinària crisi que estem vivint al conjunt del país i al conjunt del món. No és una qüestió menor. I a vegades, quan succeeixen circumstàncies com les que actualment estem vivint tots i que comportaran conseqüències, com a mínim a mig termini, tant socials com econòmics, doncs entenc que només hi ha una forma d'actuar en responsabilitat, que és depassant les polítiques dels partits i treballant en favor dels ciutadans. I això és el que estem fent. Treballar en favor dels ciutadans, posar la ciutat al davant de tot, depassant polítiques de partits i unint-nos per, amb el nostre esforç, treballant conjuntament colze a colze i oberts als altres grups també de l'oposició que s'uneixin a aquesta voluntat constructiva, treballar per la ciutadania. Féssim aquesta pregunta als ciutadans, què creieu que dirien? Prefereixen veure governs separats, desunits, que tothom estiri pel seu costat, o prefereixen veure que tothom s'uneix per treballar amb una mateixa voluntat i amb una mateixa línia, que és la d'en sortir-nos-en junts d'aquesta crisi, protegint a les persones que més ho necessitin i intentar sortir el més reforçats possible. Crec que a la ciutadania se li faria evident. I, per tant, copsant això, que sabem que és el que vol la ciutadania, Esquerra ha fet aquest acte de responsabilitat, depassant això que estava dient i posant a la ciutadania al davant de tot. I Junts per Catalunya creiem que és la millor fórmula per treballar per la ciutat i pels ciutadans. Des de l'oposició, Guanyem li havia recriminat a l'alcaldessa alguns acords puntuals o alguna votació al ple amb Ciutadans. Ara, amb aquest acord amb Esquerra i aquesta prioritat de la República Catalana que ha explicat el vicealcalde,
Volia preguntar si aquest acord per arribar a la majoria també serà amb aquest eix independentista en Guanyem o no hi haurà vetos en aquest sentit? És que és el que diguem, nosaltres apel·lem a la responsabilitat de l'oposició. Igual que aquí nosaltres estem fent un acte claríssim de responsabilitat, posant a la ciutadania al capdavant de totes les nostres polítiques, posant-lo al davant de tot, doncs nosaltres confiem en que l'oposició faci el mateix. I per altra banda, ho hem dit tots dos i ho hem volgut destacar, és a dir, som un grup de regidors que som clarament independentistes, per tant, és evident en quines línies ens sentim més còmodes i pel què volem seguir treballant, no? Per tant, però nosaltres no tanquem mai portes a ningú, nosaltres serem el govern de les portes obertes i d'arribar, és a dir, ojalà es pogués aconseguir acordar-ho tot per unanimitat i de passar de qualsevol sectarisme i aprovar el millor per la ciutadania, és això que voldríem, per tant no tanquem portes, tot i que sabem quin és el nostre pensament respecte a aquest tema. No sé si vols... Evidentment que és evident amb qui creiem que tenim més punts en comú i en qui ens ha de ser més fàcil d'entendre. Però també és veritat que hi ha 5 grups municipals i que al moment que estem vivint, encara amb més raó, ha de ser possible poder parlar absolutament amb cada un i tots els grups municipals. Hola, jo perdó per insistir, però si no hi hagués hagut un context de pandèmia, entenc que potser no haguéssiu pres aquesta decisió d'ajuntar-vos ara, en aquest moment. Clar, jo és que aquests ICIs, doncs no ho sabem. Però vull dir, es pot dir que és derivat del coronavirus. Jo recordeu, quan estàvem en campanya electoral, que Junts per Catalunya sempre havíem manifestat que en cas que s'hagués d'arribar a algun acord de govern, nosaltres, en qui ens sentíem més propers, per molts aspectes, és cert, ho ha dit el vicealcalde, n'hi ha d'altres aspectes que segurament no coincidim, per això també formem part d'agrupacions polítiques diverses, però és cert que tenim forces punts de coincidència. Si la voluntat és treballar amb allò que ens uneix i apartar allò que no, doncs és fàcil arribar-hi. És cert, al primer moment no hi havia la crisi i no vam arribar a aquest acord, però no ho sé, què hagués passat amb el devenir dels mesos, és a dir, fer aquestes elucubracions. La qüestió és que ara ens trobem en aquesta situació tan complicada i que això segurament ha facilitat per aquest acte de responsabilitat, jo crec que sí, doncs que es pugui arribar a treballar conjuntament, acordar de treballar conjuntament per la ciutat i els ciutadans. Jo el que crec que és claríssim és que jo tampoc no sé respondre i si no, diguéssim no, però el que és claríssim és que sí que vivim i estem vivint aquesta situació i de fet cada cosa que fem cada dia ho podem comprovar i començant avui mateix com estem fent aquesta presentació, que és evident dels efectes i que fa un any eren inimaginables. I és evident que això el que fa és que sigui molt més fàcil per un grup municipal fer un pas endavant. Més fàcil, perdoni, potser segurament m'explico malament. El que és més còmode és estar a l'oposició i poder dir si això no es fa bé o allò es fa bé i jo faria això i però el que és més complicat, el que és més incòmode, segurament és assumir les responsabilitats i fer aquest nou pas endavant i entrar al govern. I és evident que aquest pas endavant, com hem dit al llarg d'aquesta presentació de l'acord, està molt influït per la situació que estem vivint a dia d'avui. Sí, endavant. Jo tinc un parell de preguntes que no tenen res a veure amb l'acord, llavors no sé si algú més té alguna altra pregunta. Sí, doncs primer acabem amb això. Amb aquest argument que doneu de ser un govern més fort, continueu sense tenir la majoria absoluta amb aquesta suma. Volia saber si heu proposat o us heu plantejat que aquest acord de govern impliqués altres forces. Estic pensant, per exemple, en Guanyem, que Esquerra crec que havia, després de les eleccions, proposat un tripartit independentista, o amb el PSC, amb qui Junts pel Cat ja havia fet govern a l'anterior mandat. Nosaltres
La proposta que vam fer en el seu moment segueix vigent i és absolutament obert, així de clar. I jo repeteixo, com hem fet des del primer moment, que nosaltres som un govern obert, el govern dels acords i dels consensos, i que estem disposats a explorar qualsevol fórmula que pugui ser beneficiosa pels ciutadans de Girona. O sigui, aquesta és la nostra màxima. A partir d'aquí no partim de sectarismes. Aquest ha de ser, i està sent i continuarà sent, el mandat dels consensos i dels acords. I per tant, ni obrim ni tanquem portes, com he vingut dient tot aquest darrer any. I si no hi ha més preguntes respecte a aquest tema, doncs endavant. Sí. En aquesta crida que feu a la responsabilitat per part de l'oposició, suposo que no es plantegeu un escenari de bloqueig de l'acció de govern que podria passar. O sigui, en aquest sentit, no sé si heu començat ja a parlar de quins possibles suports hi hauria o s'anirà acció per acció. Jo estic convençuda que l'oposició actuarà amb responsabilitat, també tindrà present que el que importa és la ciutat i la ciutadania i en cap cas utilitzarà una actitud de bloqueig que no porta enlloc i que la ciutadania no entendria tampoc. Estic segura que no ho farà. Estic segura que podrem parlar amb tots i que ens podrem entendre amb un munt d'accions i de polítiques per desenvolupar conjuntament. Jo no crec que tinguem una oposició tan irresponsable com tu estàs no insinuant, no dic que insinuïs que ho és, sinó jo no crec que sigui així. Per tant, segur que serà una oposició de responsabilitat, que comprendrà la situació tan delicada, tan complicada que estan vivint els ciutadans de la nostra ciutat i que posaran al davant de tot la voluntat de treballar contra els efectes nocius d'aquestes crisis tan dures. Jo no entenc que l'oposició faci aquest bloqueig. Doncs ara sí, Sí, dues qüestions. D'una banda, el tema dels romanents dels ajuntaments. La ministra Montoro ja va dir ahir que no hi havia marxa enrere, avui hi havia una reunió. No sé si ja hi ha una posició ferma i fins i tot si l'han parlat ara que formen un mateix equip de govern de cara al futur, de què farà amb aquests romanents. Aquí encara hi ha molt camp a treballar. De fet, estem treballant des de molts espais, des d'associacions municipalistes de tots àmbits, fins i tot amb alcaldes de capitals de demarcacions de tot Espanya, en què ens hem unit els alcaldes de tots els colors per fer que no sigui possible, que no es faci possible la proposta que han fet des del govern socialista. Jo tinc la confiança que ens en sortirem i que no s'acabarà ratificant aquesta proposta del grup socialista i per tant s'haurà de pensar una nova fórmula. Aquí tot el món local coincideix que és una barbaritat, tot el món local coincideix i aquí sí que ens hem unit tots ja des d'un primer moment en què no pot ser, no es pot aplicar aquesta proposta que fan i que els romanents i els superàvits són recursos dels ciutadans de cada municipi i que és l'Ajuntament d'aquell municipi el que ha de decidir com s'implementen aquests romanents per ajudar a revertir els efectes de la crisi tant com es pugui. Per tant, aquesta barbaritat esperem, perquè encara estem lluitant, tenim molts fronts oberts, encara estem lluitant perquè efectivament no es faci efectiu i es pugui revertir encara. Donés el cas, es plantejarien boicotejar el decret que aprovés el govern espanyol des de Girona o seria una... Això ho haurem de parlar amb el govern, ja ho parlarem, però... I estem convençuts que aquest és un dels casos que trobarem punts d'acord amb grups de l'oposició, el qual coincideixen plenament, igual que nosaltres, que aquesta proposta és una vergonya, en definitiva, i que és una vergonya perquè el que fa és escapçar els recursos prou minvats de les administracions locals, que són el primer mur, el primer front de contenció i de resposta a la situació, per exemple, que estem vivint, però en general
a l'hora de donar resposta a les polítiques de la ciutadania. L'Estat no trobarà pas en aquest Ajuntament un govern servil, si era això el que volies dir. No li trobarà, ni per l'actitud d'Esquerra ni per l'actitud de Junts. I llavors volia preguntar sobre la situació que s'ha donat a la crisi entre el PDeCAT i Junts per Catalunya. Vostè va anunciar ahir al vespre també l'agrupació local que es donaven de baixa. Avui el president Mas ha dit que es manté en el PDeCAT. Voldria una reflexió sobre els seus motius i també una opinió sobre el fet que el president Mas, que també és una figura en pes dins el PDeCAT, hagi decidit mantenir-se en el partit. És evident que aquesta qüestió és una qüestió personal i que entra en la consciència de cadascú. Jo en cap cas me referiré a cap company, excompany de partit sobre quines són les causes o les raons de les seves decisions, només faltaria. El que puc fer és explicar quines són les meves. I les meves són que sempre he bogat perquè el camí cap a la independència i la construcció d'aquest país ha de passar per la unitat, per treballar junts. I aquest esperit de l'1 d'octubre és el que aquest nou partit Junts per Catalunya pretén recollir. Jo sempre he confiat i encara no baixo els braços de que companys i companyes del Partit Demòcrata veuran i entendran que aquest és el camí, el que proposa Junts per Catalunya, d'unir-nos tots sota aquest mateix paraigua. És el que jo penso, jo encara no he baixat els braços de que això no pugui ser. Però és cert que la direcció actual a vegades s'ha apartat bastant de les decisions democràtiques preses de forma democràtica per la militància. I en aquest sentit, tant perquè crec que Junts per Catalunya és qui millor recull l'esperit de l'1 d'octubre, com perquè crec que s'ha actuat prescindint d'algunes decisions preses de forma democràtica per la militància per part del Partit Demòcrata, que per coherència m'obliguen a haver de renunciar a formar part del Partit Demòcrata. I ho he fet amb pena, no és cap alegria, però sí que entenc que crec que l'eina que servirà millor per construir aquest país és Junts per Catalunya i, per tant, en aquest sentit m'hi he adherit. Si em permets, el que et preguntava del president Mas t'ho formularé d'una altra manera, que és si creus que el fet que el president hagi optat per mantenir-se al PDeCAT debilita el futur de Junts per Catalunya o al contrari, pot ajudar que finalment les dues formacions arribin a un acord. Jo no crec ni que debiliti ni que enforteixi. Com et dic, són reflexions personals i decisions personals en què jo de veritat que no vull entrar-hi, i jo tinc l'esperança que finalment se trobin fórmules d'encaix en el sentit que havia decidit la militància, no d'altres fórmules d'encaix, fórmules d'encaix que havia decidit la militància, que era transitar tothom cap a Junts per Catalunya i sense quotes ni servituds. És això que va aprovar la militància i és això que a mi m'agradaria que es produís. A partir d'aquí no puc fer d'altres comentaris perquè de veritat són decisions i reflexions que ha de fer un mateix en coherència amb el que ell creu i el que ell pensa, i tot és igual de lícit i legítim, i com que crec en la unitat i no penso fer cap mena de crítica en cap sentit, i només vull tenir paraules en positiu cap al nou projecte i esperant que es pugui aglutinar el màxim de gent possible. Sap greu? Doncs si això és tot... Sí? Doncs si voleu ens fem el traspàs d'aquest document previ que em sembla que és el que traslladarem a premsa, veritat? No, o farem una foto així aguantant, no? Això, així, vale? Així, anem bé?
Molt bé, moltes gràcies. Mercè.